El coronavirus és un grup de virus que ja existeixen des de fa molt temps a la natura. Provoquen refredats, també aquí a Catalunya, des de fa molt temps. Aquest és un de nou, similar d'alguna manera a altres que també van provocar epidèmies, i la seva diferència és que fins ara no l'havien detectat, segurament ha fet un salt des dels animals a les persones, i a partir d'aquí es transmet de forma molt fàcil de persona a persona, causant fonamentalment, igual que els altres coronavirus, problemes respiratoris.